amb tot el carinyo i respecte. Esta exaltació a les nostres falleres majors és un homenatge a la màxima representació de la festa fallera. La vostra presència i companyia avui entre nosaltres, com el que sou i representeu per al món faller i per a València, és per a ells la confirmació de que la vostra presència és el millor reconeixement. Falleres majors de València, les falles de la nostra agrupació, amants de la nostra festa com ningú, sentim la major satisfacció al rendir-vos la més noble pleitesia. Raquel, Clara Maria, des de nostra agrupació volem transmetre-vos aquesta particularitat nostra, la forma de viure i sentir que duguem els fallers despoblats marítims. Els fallers de l'agrupació de falles del marítim, una agrupació que vos admira i que s'enorgullix de les falleres majors de València. I com a estima d'eixe reconeixement, volem imposar-vos la insígnia d'accent de la nostra agrupació.